La veritat que estem molt contentes de la victòria d'Eurolliga. La veritat que hem d'aprofitar tots els partits que juguem a casa, aquí amb la nostra gent. La veritat que va ser un gran partit. També agrair a tots els aficionats que van vindre a veure'ns, però sobretot és aquest plus de seguir també amb esperança d'Eurolliga i dintre a la Lliga Espanyola seguim amb la mateixa dinàmica, intentar fer bons partits i fer un bon bàsquet. Serà un partit complicat perquè elles venen d'una bona dinàmica. La setmana passada van guanyar contra Zamora i la veritat que estan a un bon nivell. Serà un partit dur perquè a sobre també és un equip que porta preparant tota la setmana el nostre partit, però nosaltres hem de seguir com sempre amb la dinàmica que portem de partits i fer-ho el millor possible. Sí, home, jo crec que el clar exemple va ser dimecres, sense vosaltres no haguéssim pogut. I la veritat que estem molt contentes perquè l'afició de veritat que es nota que ens recolzeu i jo personalment des del primer any que vaig arribar a Girona s'ha notat molt que la gent ve més als partits, que l'afició està més engrescada a animar i la veritat que us necessitarem, així que faig una crida a tothom a Catalunya que vinguin de tots llocs per disfrutar d'un gran partit.